Senyor conseller, és indigne i immoral que vostès facin negoci amb la sanitat pública per pagar-se els seus festivals independentistes. És intolerable que cobrin aquests diners a una persona que ha d'ingressar en un hospital públic. Fer negoci amb els llits públics és denunciable. Senyor conseller, fer caixa amb un hospital públic és inadmissible. Però miri, senyor conseller, mentre que vostès cobren a un malalt el preu d'una habitació d'hotel de 4 estrelles, els diners de la sanitat han estat expoliats per Convergència Democràtica de Catalunya. Amb la manca de llits que tenim també en aquest hospital per les seves retallades, és intolerable que cobrin diners per habitacions individuals. Vostè coneix molt bé la sala Hèlios d'aquest hospital, on els malalts es troben amuntegats sense les condicions mínimes indispensables per qualsevol malalt. Aquesta, teòricament, sala d'observació s'ha convertit en una sala on el pacient es pot passar dies i dies per la manca de llits. I estan sense calefacció, en camilla, no en llits i sense cap intimitat. Cobrar per un llit en un hospital públic, senyor conseller, és una mesura discriminatòria i que atempta contra el principi d'universalitat de la sanitat. Senyor conseller, la sanitat a Espanya és gratuïta i universal. Ara entenem la seva estructura d'estat. Fer guardiola amb la sanitat pública posant peatges pels que ho puguin pagar. Ja veiem com seria la sanitat en aquesta presumpta Catalunya independent. Vostè passarà a la història, senyor conseller, per ser el conseller que negocia amb la sanitat i el conseller que ha provocat que les mútues surtin més barates que la sanitat pública. Vostès volen fer estructures d'estat, volen independències absurdes, volen ser Suïssa o Andorra, però no tenen ni per pagar el més essencial, que és la sanitat, l'educació, els menjadors socials, els dependents, els discapacitats. Impossible ser més irresponsable. Senyor conseller, rectifiqui i demani perdó als catalans.